Bueno, benvinguts una vegada més aquí al tercer partit de la jornada d'avui del quart dia del play-in. L'equip que juga INTS, equip brasileño contra Team Liquid. I estem ja a la fase d'abans, on veiem que per a part d'INTS ha pogut manejar tant a gent com a Twitch. Sembla que no els voldran veure. I un bon ban també per l'equip de Team Liquid, aquest Bardo, que està donant bastant que parla aquests Worlds, molt bones iniciacions. I al final vareixen aquesta Nidalee, que tanta poli tenen, no sé per què, amb aquests Worlds 6, amb aquest pitxo. És que és un personatge que potser no li veus l'acció, sí que n'han vist només una, que, com dèiem abans, que ho ha fet bé, però és que la Nidalee dona molta pressió a la jungla i a dintre de les línies, i això fa que sigui un pic per banejar, perquè realment si ho fan bé o sí que una miqueta per davant, doncs ja fa moltíssim mal. El bon ban que han fet ara, que és el senyor Bolivir, que és una autèntica bèstia a l'alçada de l'Orn, eh? Des del punt de vista. Sí, que ell van veure a la top lane, que va agafar i va desmuntar l'equip dels Unicornios, que tot allí tirant-se ultis, divisant com volien a boss, li van fer passar realment canutes, i l'altre banc que ha sigut el Graves, Power Farming, que se'n va fora. I veurem ara l'equip de Team Liquid, Lilia, i veuràs tu com el següent serà Rakan, aquí l'OTP Core GG, que dubto molt que es vulgui deixar escapar el seu super pick. El winrate de la Lilia també, al tanto, pick del 21% i winrate del 25% només. És que no entenc per què l'estan jugant tant si no està donant els resultats que esperen, no? Vull dir, és un personatge que no... Que, a veure, el seu set és fantàstic, no? L'ulti pot t'estunir a un montó de gent i allò que tingui aquesta mobilitat tan bèstia, però no està donant el resultat esperat, perquè també és una mica squishy, no sé, no entenc per què fan ahí... No sé per què la segueixen piquejant, la veritat. Sí, sí. Bueno, veiem aquí que al final el pick s'acaba anant per l'ADC, s'acaba anant per tàctica, aquesta és que està donant... No es veu tant en els resultats del winrate que té el campió, però sí que sabem que és un campió que té moltíssima utilitat, amb els slows, tenen una molt bona teamfight quan té l'Ojo del Rey Arruinado i l'Huracán. I per l'equip d'INTS, que es piqueixen aquest set i aquesta escena, que sembla que el poden... Bueno, prenent també on va aquest set, no? Que sabem que és un triple flex tant per la top lane, però on el més es veu és a la jungla i a mid. I atenció que es poden treure aquí el pic raro de turno, dubto molt que se'l pilli, estava jo dubtant. I al final sembla que el super OTP Core GG no jugarà amb el seu Rakan, que m'hauria de veure també el pick rate que té aquest campió, deu ser només un 90% només per Core GG. I al final sembla que acaben piquejant a Treix, vaneixen aquí el Tamkench, que de moment, si no recordo malament, crec que encara no se n'ha vist cap als Mundials, i vaneixen per la top lane, per Impact, el seu Mordekaiser, que ahir va fer una autèntica... Ahir no, perdó, abans d'ahir va fer una autèntica destrossa, que va ser el que va voler fer la partida d'ell totalment sol. A veure el següent ban que fan ara l'equip. Suposo que s'ha de banejar l'Orn, perquè... Pues sembla que no, sembla que deixen l'Orn obert, sembla que els és igual, suposo que serà ara l'equip d'Ins que el voldrà banejar, i si no el banegen, vale, el banegen, haurem de veure una altra cosa, i aquí suposo que el que haurà volgut piquet serà o Renekton o Camille per la top lane, i deixaran al final el pick de la mid lane per l'últim. I com estem veient també que no hi ha molta diferència de picks a cada top, serà o jo me la jugo a Renekton o a Camille, que és el que més s'està veient ara, a veure al final Impact és el que voldrà portar. De fet, si no hi ha la... Hòstia, una trascindra. Doncs no. Si no hi ha l'Orn, no és fàcil que surti la Camille. Tu estàs fent per Jensen, ja serà el segon cop que se'l piqueja, crec, aquí als Walls. No sortia allà la gràfica del pick rate, però ja l'havies veu una altra vegada Jensen. I al final sembla que deixaran el counterpick a top. A veure ara què voldran triar ells. Dubto molt que aquest set se pugui anar cap a altre puesto. També que abans estàvem parlant de... Igual set support, eh? Cuidado. De que podien atar a la midlane perquè s'havia vist aquesta Orianna algun cop com a ADC. Però ja dubto molt ara ja com estan anant totes les coses. Se'n va al final aquesta Camille a top. I l'últim pick... Que haurà de ser pel suport, no sé que es presentin alguna cosa diferent amb aquest set de suport. Ara al final l'equip té INTS, els regidors per què acaben decidint. Posem que és aquest... Posem que és aquest Alistar. I Wukong, que està donant molt bons resultats amb aquests mundials. Crec que també està amb el winrate del 100%. Que s'emplina per Impact. A veure què acabarà fent. També veiem que li pot fer bastant counter, però al final no tindrem el que estàvem dient abans. Pot ser que sigui Camille, pot ser que sigui Renekton, però al final
Camille i Renekton per part dels dos equips hauran d'estar bastant al tanto. L'equip d'Inns, que amb aquest Twisted Fate pot donar moltíssim que parlar a Jensen, amb un molt bon Roameo, però també, ojo i al tanto, la teamfight que té Inns. I veurem ara, en breus segons, com acaba disputant-se aquest partit, així que deixem una publicitat dels nostres patrocinadors oficials Torrons Vicenç i tornem en 30 segonets. Fins ara! Agramunt és el poble més dolç del món. Jo coneixo molta gent d'aquí del poble, que són persones molt grans, que diuen tota la seva vida, cada dematí emmorzen un parell de ratxoles de xocolata. Quina edat tenen aquestes persones? Bueno, n'hi ha gent amb 90 anys. Doncs igual aquest és el secret de l'eterna joventut. Segur. Doncs benvinguts de nou a tots, companys i companyes, amics i amigues, amants d'aquí del bon League of Legends. Veiem com ja està començant aquesta partida. Que pel que sembla, de moment no hi haurà cap invade raro, com estaven abans plantejant l'equip de Mad Lions. Que han fet gastar el flash de Raes a nivell 1. I ara mateix, doncs res, veiem aquí com fan la típica de no guardejar la jungla enemiga, que ho acaba de fer aquí Shinny, de Inns. Es trobava que ja per l'oràculo, típica rotació de jungla, com han fet els dos, han ficat el seu guard i es vaquegen. Què tal, Cisco? Com veus les composicions dels equips? Li donaries algun avantatge de moment a algun dels dos equips en quant a composició? Home, el Twisted Fate a partir del nivell 6 té aquest poder de rotació que els altres no tenen, que hauran de gastar, a més que també porta el teleport, o sigui que això li dona, els dona un avantatge tàctic a l'hora de fer dives o ganquejar una línia de fer un 4 contra 2, un 4 contra 1, un 3 contra 1. Mm-hmm. I, bueno, en tema de fase de línia, jo crec que tenen l'avantatge... Atenció, aquí l'equip de Team Liquid, Cisco, que sembla que poden plantejar un late invade, no? No, el que passa és que li fotrà els picotxillos, que això no ho havia vist mai. Hòstia, així agafa el nivell 2 abans. No ho havia, atenció, no ho havia pensat. Atenció, perquè el Red se l'han portat, però hi ve directament Brox a cap a la part de la mid lane. Un invade una mica raro, no, Cisco? Jo això d'aquí crec que bueno, tampoc ho havia vist pico, mai. Li fot els picotxillos a l'aire i, bueno, suposo que també és una... una manera de veure-ho. Molt bona tàctica. Veiem també com aquí acaben han arribat perfectament timeats per no perdre l'experiència a la part de la bot lane, així que... Molt bona tàctica aquí de nivell 1 de l'equip de Team Liquid. Sí. M'han sorprès bastant. No ho havia vist mai, sí. Jo no sé si és que realment això aquí és una cosa que es feia a Nord-Amèrica, alguna cosa per estil, però jo almenys no ho havia vist mai. Però bueno, bastant guai, sempre es veuen coses noves i sempre m'alegra veure coses noves i coses diferents, encara que sigui inclús a nivell 1. Que sempre a vegades els nivells baixos acaben sent tots una mica copy-paste per part dels dos jungles que fan el mateix, fan o la jungla contrària dels dos o fan una mica de jungle vertical. I bueno, molen aquestes coses. Pues bueno, que deia, que la composició de Team Liquid estava més pensada pues, entre fase de línies i per trobar molt pic, no? Amb aquest Twisted Fate, la ulti de la Ashe, que és un target, i amb la Lilia. I la composició de Hits, bueno, són més de teamfight, no? Perquè clar, l'Oriana porta a l'Alistar, al Set i a la Camille, que li fan de stun delivery. I d'aquesta manera bueno, pues, intentaran buscar ells la teamfight en comptes dels picks com buscaran el Team Liquid. Doncs sí, veiem que ja començarà a haver-hi potser la lluita aquesta pel Cangrejito. Té l'avantatge ara mateix l'equip de Team Liquid, que s'està movent a la seva botlane. I aquí està Varane i li acaba d'esmaitear a la cara Shinny. I sembla que aquí... Tanto que s'ha calentat el fet, eh? La primera teamfight està venint aquí. Atenció, que hi ha molt bona iniciació per part de Shinny. Pega el doble stun, molt bo. I s'acaben d'emportar la Fes Blood Shinny i al tanto que no tactical també acabi morint. No acaba de connectar aquest stun, però se l'emporta la Camille, que treu molta renda, per tot amb aquest TP que s'acaba d'emportar. Aquí, una kill i la Fes Blood que ha sigut per Shinny. I també sabem que si aquest se t'explica per endavant Cisco pot donar molts problemes a l'equip de Team Liquid. Sí, està bé. Hòstia, comença fort i teseta i d'aquesta manera igual Mad Lions... Sabem que si, ho has dit abans, no? Que si perdia aquesta partida Team Liquid i guanyen aquests, Mad Lions doncs, es queda amb possibilitats de ficar-se fora del Mundial. De quedar-se fora, correcte. Però molt bona jugada, no? Aquesta del set m'ha sorprès que gastés la W tan ràpid i després ha aguantat un muntó amb els prenders i tal. No sé, m'ha deixat flipat.
Sí, aquí també veiem que molt... Jo el veia mort, eh? Jo pensava que estava mort el set. Molt ben fet també per Redbird, el suport per part d'Inns, que tanquejava allí, allò perquè Tai el pogués... Ah, tant... el pogués agafar i pogués agitejar-ho tranquil·lament. Veiem aquí com ara de vigilar Jensen, que Jensen no té flash, Shinny que ve ràpidament a per ell, no tindrà el prou d'haver estat de moviment. Veiem aquí que està el TP per part de darrere d'Impact, que sembla que podria col·lapsar damunt d'ells. Atenció perquè té flash, també arriba aquí Broxa, molt danyat damunt d'Invi, que sembla que es podrà morir el mid laner i s'acaba morint. Damunt de Shinny que no podran seguir el chasseo perquè sap que tenia encara la W. Podria fer molt dany, podria aguantar molt. Sí, Impact que crema el teleport. Però no res, i atenció, aquí la... Aquí li pega bastant. Entrada, sí. Està ahí. I ara Impact, bueno, té... Sabem que amb aquestes curs i més a l'early, Renekton té molt sustain, podrà curar-se molt. Veiem aquí com amb una Q cargada recupera molta part de la vida, però aquest Tai que té una kill més i com estem veient tampoc ha pogut treure gaire avantatge el Renekton en quant a CS, és que està en 27-27. Sí, bueno, i tampoc ho veiem, es veu reflexat al back perquè segurament quan el back és a la Camille s'ha agafat el... Sí que ha fet aquests 300 d'or, però el Renekton també tenia pasta dels minions i per això només es diferencien només d'un ítem. Colgante d'aquestos. Sí, sí. Sí, sí. Qui fia el cap tampoc se doni tant, dona una mica de regeneració de vida de forma passiva, que no està ni tan mal. I veiem aquí aquest Jensen, com ara sembla que Core GG pot intentar donar algun ganxo màgic, però ja es vaqueja, sap que Invi no es mourà de la part de darrere. Atenció perquè cada pilla a nivell 6 ara Invi, que sí que seria un bon moment perquè pogués vindre Shinny. Fotria bastant dany, veiem aquí el tradeo per part de Tai bastant, bastant bo. I Shinny que s'està ja col·locant-se a la part de darrere, a la visió Tai. I com algun moment agafi i es calenti Impact, pues li poden donar una bona hòstia. Aquí que està bastant cagat Impact per si agafa nivell en la Divea. Ja veiem sí. Com tira cap enrere, no té avantatge de nivell. Tai que ja prepara inclús la Q. Tira cap enrere, està a punt de quedar sense minions. I Shinny, que potser si s'emporta algun minion random de per aquí pot pillar nivell 6, però al final decideix marxar, no taxear. Sap que ara té que Impact pujar la línia. I Tai, que ja no sé què fakeix aquest pack, que ja ho dubto, si anirà cap a base a buscar aquesta Tiamat que ja li doni l'avantatge a la línia, bastant bèstia, perquè podrà tornar abans que Impact quan es vaquegi per fer la mateixa compra. Veiem com aquí Broxa té que deixar la visió que tenen el drac aquest Pinguard i intentarà de fer-se el cangrejo que abans una mica de forma de wannabe. Atenció que està ultimate molt bona, el flash per part de Redbird i Jensen que ara sí que sí que no torna a tindre flash, se l'emporta el suport. La kill que Jensen amb aquest Twisted Fate es queda enrere, serà molt complicat que pugui fer el comeback. I veiem que la seva build està molt lluny encara de poder-se fer el Rot of Ages, que feia cap espero per l'ítem que comencen tots els Twisted Fates, donant-te una mica més de sustain a la línia, una mica més de daño i una mica més de late game que feia cap el que acaba buscant. Li complica la vida bastant a Jensen, Cisco. Sí, sí, 15 minuts per sota, sí que porta una kill, però en qüestió d'experiència i de més, és una putada ben grossa. I ara pues, el Twisted està una mica per darrere. Pues que vigilin amb fer tipus de jugades l'equip de Team Liquid. Com estem veient, tots aquests equips de que venen de la Wildcard, que venen teòricament de regions minoritàries, estan demostrant tots i cada un d'ells, a excepció de Team Liquid, que és el primer moment, que l'està començant a liar una mica, però també hem de veure aquest late game que tenen, que també poden acabar donant el comeback. No, òbviament no està res decidit. Si veiem els gràfics d'or, només guanya l'equip d'Ins per 200, que tampoc no és que sigui tant, però estan donant un molt bon nivell. La gent que comença a mirar-se els Worlds quan arriben al Group Stage, recordem que això d'aquí encara són els play-ins, que encara falta bastant perquè comencin el Group Stage, però estem donant comptes de molt bon League of Legends, a diferència de 3 anys, Xisco. Correcte. Aquestos equips... I ara veiem com aquí roben el red de Broxa. De Liquid, sí, de Broxa. I bueno, això és curiós, no? Com ha sacrificat una mica de minions Tai per ajudar el seu jungle a poder-se fer aquest red, no? I recuperar el timing perquè, òbviament, abans la Lilia li ha robat mentre estava fent el gank a top. Ara que guanyen aquí la prioritat de top, l'equip de Team Liquid, que estaven aquí pujant molt ràpidament tant com podia Impact, per tal d'intentar de començar a fer-se aquest heraldo, però hem de vigilar que encara que tenen les dues prioritats, tant la de top lane com la part de mid, en cas de que vingués aquest Shinny, sabem que amb la ultimate pot fer molt més dany del que pugui fer tant Broxa com Impact, en cas de que el vulguin lluitar, sembla que al final pues, Shinny no s'ha ni percatat de que el vulguin fer.
No, no s'ho esperen per a res, o no sé si és que no s'ho esperen per a res, o si és que ja que tenen la prioritat a la part de la botlane, voldran directament anar cap a fer-se aquest drac, però sembla que de moment pues se l'han fet sin más, no? No sembla que tinguessin cap cosa preparada en plan, bueno, pues tradegem un drac per l'altre, simplement han agafat i l'han regalat, i jo crec que tenien bastant més bona teamfight l'equip de Inns que no pas el de Team Liquid. Sí, sí que el tenen, però... Però bueno... La qüestió és que ja han d'estar. Aquí veiem el bon Hextello damunt de Tactical, que sembla que més que altra cosa és un Pokéo, tot i que sí que està W que s'ha acabat de connectar. Veiem aquí com ve el Diveo per part de l'equip d'Inns. Core, GG i Tactical que està en la botlane de Team Liquid molt fet caldo. I aquí està Orianna amb un mal posicionament que acaba de liar la parda. Bueno, mal posicionament no, perquè ha entrat amb el set pel darrere, el que passa que el set amb la ulti es desplaça molt més ràpid. I com et deia abans, no? El Twisted Fate té aquesta capacitat de moure's on vulgui del mapa i han pogut contestar superràpidament el divet aquest i fer-ho girar la truita i que es quedi a favor seu. Sí, ho han fet molt bé, però jo crec que igualment aquesta Orianna hagués pogut intentar de flashear-se a través del muro amb el flash o alguna cosa per l'estil. Veiem aquí ara com agafa i ve Invi, sembla que Brox no voldrà intentar res especial juntament amb Corregi, que està en moment cap a la midlane. Una bona E, un stun... La Q de Corregi que es pot ficar en un apretón a Invi. Sembla que de moment no buscaran més impacte que aquest. Veiem com Shinny, pel que sembla, no sé si està netejant visió. Jo crec que si ens ho ensenya ja la realització, crec que s'està començant a fer aquest drac. O Nins, que té clarament l'avantatge. S'acabarà emportant ells, ara sí que sí. L'Heraldo per Team Liquid, però el drac que se l'emporta Nins 1-1. Aquí, en el tema d'objectius. Ara sí que Broxa el pille. Si l'arribes a clavar la Q o l'arribes a clavar per lo menos la E, tirava Ultimate i se l'emportaran bastant fàcil. Veiem com aquí voldran donar la prioritat a Impact, voldran que s'acabi de fer l'Ojo del Rei tan aviat com pugui, i on sí que sí tindrà bastant avantatge damunt de Tai. Veiem com farà molt dany i la deixarà a un punt de vista aquesta torreta, que de moment sembla que no la voldran tirar precisament perquè no frise i Tai molt enrere la línia i s'hagi d'exposar aquest Impact, aquest Renekton, a farmejar molt avançat a la seva línia i podrà estar sent molt castigat tant per Shinny com per Tai, inclús per Invi, si en algun moment es planteja de moure's de la línia, no? Sembla que s'esperaran a pillar aquesta first blood de tower. Si tiressin la torre de top podríem fer salt de lanes. Sembla que al final acabaran proposant això que estàs dient tu ara mateix. Al final Renekton, que pensava que el que també era una cosa que podia buscar era que els minions acabessin una vida de la torreta i fer que aquest or de la primera torre fos compartida, però al final no, sembla que es volen portar tot l'orell, més 600 que he vist a la pantalla que s'emporta Impact, que hauria tindre aquesta hoja del rei arruïnada ja acabada. Ara quan fes el back, veurem si se la compra o no, veiem com estan tornant-se a moure per fer el Diveo, l'equip d'Ints, però ràpidament marxen, saben que pot estar arribant Broxa, sap que pot estar arribant tothom, tenen els TPs preparats tant Jensen com Impact, i al final sembla que no buscaran cap jugada especial a l'equip d'Ains Cisco. No, sembla que estan molt tranquils i no faran ni el set de lanes. Està molt tranquil aquest Renekton a la top lane. No sé què és aquesta tranquil·litat quan la Camille ja et pot desfer, però... No sé exactament què és el que estan fent. Ara, una jugada això una mica rara que està fent Tai és que directament agafa i busca el puxeo a la línia i sembla que hagués pogut friciar tranquil·lament Impact dels minions a la part de darrere, però també torna a puxear. Ara, una altra vegada més, el Renekton, jo crec que estaríem bastant més tranquils els dos agafant i podem friciar la línia a un punt que els indes ve a un dels dos top laners, però sembla que estan buscant simplement el puxeo. Veiem com aquí Impact ara sí que està buscant el puxeo a la línia tant com pugui, sap que pot tirar-se TP en qualsevol moment, i ara sabem que si es peguen 1 contra 1, Impact té molt les de guanyar perquè té l'Ojo del Rei arruïnada ja acabada i pot desmuntar tal qual a Tai. Sembla que les línies d'ara moment no estan fent res en especial. Ara sí que sí, aquest Shiny s'hauria de començar a anar cap a la part de la top i de castigar una mica aquest Renekton, però sembla que no, sembla que se'n va cap a la part de la botlane. Encara falten 2 minuts perquè surti aquest drac, no sé molt bé què és el que estaran buscant. Què estan fent la rotació? Sembla que s'estan ofuscant molt en buscar aquest Tibeo a la botlane. Estic al·lucinant ara el back que s'acaba de fer la Camille, que li està venint l'olejada cap a la torre, no sé. No sé què... S'ha anat a comprar el bacteriófago, suposo, no? Que és el que s'ha comprat ara. Sembla que voldrà buscar tindre una mica més de sustain, una mica més de dany amb aquesta teamfight que hauria de vindre ja en breus, però tu dius, no sé jo si tampoc era el bac del segle. Veiem aquí que pot haver una mica més d'espectacle. Ara sí que s'hi cau l'última damunt de Shiny. Comencen a arribar els TPs. Sí que començarà la teamfight. Acaba d'arribar Impact, que moltíssim dany damunt de Shiny, que el deixen rebentat. També mor aquí a la Broxa.
Sembla que estan damunt de Tai, damunt de Redbird. Dubto molt que agafin i que puguin acabar amb aquest Alistar amb l'ulti. No dura res. No, no, tradeixen aquest 1 per 1, que un cop agafa i entra dintre, atenció a veure aquí, no té manà suficient tàctica per poder tirar l'ultimate, que a part també l'havia tirat abans. Atenció, molt dany amb la Q, ara sí que si arriba gent s'entra en partit a Maggot, Twisted Fate, on fa la primera rotació amb la ulti i s'emporta aquesta Kilonar Team Liquid Seeker, si hauria d'intentar de fer dany com pogués a la torre, al final decideixen que no, es vaquegen, tornen cap a base a comprar-se els ítems. Ha cremat el limpiar. Hem aquí, com deies tu, no? Inicien damunt d'aquest set, però és que Broxa és de plastilina, li arriba aquí Tai, li fa moltíssim dany, i és que també és una camilla, el destrossa amb l'última i tal final, l'equip de Team Liquid, que no ha estat molt per ajudar-lo, però treballa ben jungla per jungla, així que ni tan mal. Veiem ara que sí, almenys aquesta Lilia, comparació d'abans, té una mica més de farm damunt d'aquest set, i veiem aquí la gràfica d'or, que està, tot i que van 4-4, perquè veiem, tenen 3 cas per damunt Team Liquid, tot l'equip de Team Liquid per damunt de pasta. Veiem on està la diferència bèstia, està a la top lane, on tenen bastanta més pasta, Impact també està bastant diferenciada, i veiem que tal qual cada una de les línies porta la mateixa diferència amb els seus respectius. Atenció que ara sí, Int sembla que pot intentar buscar el col·lapse damunt d'Impact, tira enrere, s'ha percatat bastant ràpid, si no està ningú de l'equip contrari a la línia, on estaran, no, Cisco? Doncs t'estaran venint. Com que tenen guardes a ti, tenen controlat tot el de baix, sap que a dalt està fotut i que s'ha d'amagar. Pues sí. Ojalà els nostres top laners també sapiguessin veure aquestes coses, les nostres partides, dels quals vincloc, en plan, hòstia, no hi ha ningú lloc. En comptes de pensar, bé, em puc fer tranquil·lament l'1 contra 3, doncs tires cap enrere, no te la jugues, vull dir que cap també, què pots treure? Tradear 1 per 1 quan te'n venen 3, tira cap enrere, tàctica l'equip que ja aconsegueix la torreta de la botlane, Broxa que es fa aquest drag, 1-1, en qual els objectius neutrals, i Shiny que s'emporta el seu segon heraldo. A veure què voldran fer ara. No, el segon heraldo no, perquè abans se l'ha pillat Broxa, perdó, que l'ha tirat a la top lane. Pues 2-2 en quant a objectius neutrals. I ara aquest Tai, que ja sí que començarà a ser una mica més perillós. Aquesta camioneta ja bastant més busteo, té acabada la Trinity. I aquí ja podrà ser bastant més perillós. Sí, sí, la camilla amb la Trinity fot unes castanyes que agafa't fort, xep. Sí, sí, m'agafo fort aquí la taula, no fos cas que em vingués la Q. Quan pegui el trutamatge que em pot pegar hasta jo per la pantalla. Sí, i així sí. Acabarem a urgències al final d'aquestes hòsties que pegue, perquè, madre mia. Hem vist al late game algunes curs d'aquestes que et fot més de mitja vida en l'aire i a sobre de true damage, que vull dir, jo no t'ho pare ningú. Així que al tanto. Veiem aquí, com ja tot està començant a vindre. Envy apoya la part de mid. Justed Fate tranquil·lament, que està farmejant la part de la botlane. Sap que té aquesta ultimate. Atenció, que voldran col·lapsar damunt de Broxa. La ultimate molt bona per part de Tai. I companys, una altra Lilia que comença fidejant entre Shadow i Broxa. M'agrada veure si sumem els dos KDA, a veure quan acabaran. De moment, sumant els dos KDA, Cisco, aquest campió, el dia d'avui, està anant 3-10. És que, molt fort, eh? 3-10. O sigui, per favor, abans piquegeu-me alguna espècie de pic pocho de la Nidalí que no faci gran cosa abans que aquestes Lilies, perquè des de luego... La Nidalí està banejada, lo que passa que jo, no sé, suposo que ho fan perquè és AP, però és que abans jo agafaria la Evelynn, que no sé si està banejada. No està banejada, i de fet, que vam veure inclús José de Odo, la destrossa que pot arribar a fer una Evelynn fidejada i ben jugada, però també recordem que Broxa també va perdre els Worlds de l'any passat, que va agafar i que van quedar eliminats perquè li van manejar tota la seva Champion Pool, jugador que té molta qualitat, però només amb el Champions que sap jugar, ja no sap jugar, realment dona una mica de cringe, que diríem nosaltres. Sí, sí, sí. I sabem que si algun counter té Broxa, a part que és molt bon jugador, és que la seva Champion Pool acostuma a ser super, super limitada. Que amb un bon target ban, el poden deixar bastant, bastant en la B. Veiem aquí com estan deixant a Mikau, solo línia, a veure que pugui pillar tanta pasta com pugui. Necessiten aquest escalat de l'escena, necessiten aquest escalat d'Invi, de l'Oriana per part d'Ins, per poder lluitar com Déu mane aquestes teamfights. I atenció que arriba aquí ara Tai damunt de Jensen. Arriba Core GG a agafar i donar-li un cop de mà. La ulti a l'aire per part de Tactical. No hi he vist a Core GG.
I ara que sí, a la que tregui la Gold Card, se l'emportarà al final el Shadow, li donen a Tactical, que s'emporta 450 d'or, amb aquesta Ashe, que la que pilli l'Huracán de Runan, Javi, les Teamfights encara seran més favorables a l'equip de Team Liquid, Cisco. Que Javi, lo que aguante, lo que aguante el Twisted Fate amb la vara de les edades, tio, o sigui... Mm. El burst, aguantar el bursteo d'una Camille que va 3-1, anaven pràcticament iguals tots dos, saps? I no ha hagut de gastar ni el Zonyas per fer temps. Bueno, el Zonyas, el rellotge aquest, i hòstia, tio, no ho sé. Bueno, és com recordem el Natres, que jo cada cop que em toca un Twisted Fate en contra me n'alegro molt, i quan em toca el meu equip me fico molt trist perquè sé que és un campió que costa molt treure el partit, però Dopa, que tots sabem qui és, deia que era un dels campions més rotos perquè estava super rotíssim perquè pot tirar un stun cada 3 segons amb la Gold Card si ho timeixes bé. Mm. I aquí veiem com jugadors d'aquest calibre, rotllo Jensen, que l'han jugat moltes vegades tant el Twisted Fate AD de la season passada com el Twisted Fate AP d'aquesta, li treu una rendibilitat molt bèstia, on nosaltres, pues, molt poques vegades podem veure els nostres solo curs d'or que costen ser pics molt poixos. Bé, doncs veiem aquí com segueixen ara la fase de línies normal i corrent, aquesta d'aquí, farmeja, que farmejaràs, els dos equips necessiten aquest escalat, els dos equips necessiten tindre una mica més d'ítems, una mica més de dany per poder fer el següent objectiu, que acabaran lluitant per aquest drac de foc i aquesta alma, que poden estar molt tentats tots dos a lluitar, pràcticament tots els dracs que puguin sortir, dubto que em puguin regalar gaires perquè la... Els arcs de foc donen moltíssim dany i més encara l'alma. Que a late game es pot veure moltíssim. Tu abans deies que l'alma d'Oceano era la més rota, doncs jo potser dic que la segona més rota és aquesta, no? La del dragón de foc. Perquè et dona un bursteo. Passa que potser és millor als nostres elos que no pas al competitiu, no? Perquè aquí el competitiu és League of Tanks. Vull dir, per molt burst que tinguis... Mm. Sempre se te l'absorbeix el tank, el que passa que, bueno, jo trobo que és una molt bona alma. També si haguessin de fer un top tier de les millors almes, a excepció de la de Ben, totes estarien molt allí. I... Cuidado amb la de Ben, està molt infravalorada, però et redueix molt el cooldown de la ulti, eh? Sí, però les altres dos, el que et donen, l'escudito que et donen i la resistència que et donen, la de Roca, també la fase top tier discutible. La de la regeneració també és molt bèstia, que et pot donar la possibilitat d'agafar i acabar una Tifa que sembla que no estiguis gaire bé de vida i tal, que pots anar a fer inclús un objectiu com un Nashor, encara que quedin tres persones vives perquè ràpidament et pugui la vida suficient com per poder-lo fer, i després potser inclús la tercera seria la de foc, però també deixa't estar que quan tius t'et fet s'acabi fent el cañón de fuego rápido amb una carta dorada, l'ostión que et pot pegar amb el Lich Ben pot deixar-te distret, quanto menos. Correcte. Tu creus que ara el que ve ara el cañón de fuego rápido? Depèn de que sigui fer que prioritze l'Engage i prioritze el daño o s'acabi fent el Zonyas, tot i que dubto molt que es pugui fer el Zonyas, jo crec que després acabarà fent el cañón de fuego rápido. Pensa que pugui clavar un stun a una altra persona. Veiem aquí com està intentant de col·lapsar damunt d'Impact. Vindrà ara aquí l'ultimate de l'Oriana que li farà moltíssim dany, que ja té l'ultimate de Tai damunt. Se l'acaben emportant, Tai que marxa un punt de vida. Potser tirat una mica tard Invi aquesta ultimate, però s'emportaran la torre de la top lane. No sé jo com de worth serà, perquè sembla que Team Liquid estarà intentant de contestar amb la torreta de mid, però molt bona rotació per part de Inns, que van directament a Parau. Paren aquí el back de... Ai, mai, el back de Broxa, aquí arriba el TP d'Invi, Broxa que pot tornar-se a morir una vegada més, arriba aquí per protegir Jensen, veiem aquí com té la Gold Card, damunt d'aquest Shinny, que no li podran fer gran cosa perquè és molt tanque, ja s'ho encara tenia la W progressió para, i atenció, el destrosso que està fent Tai a la part de la botlane, que s'emporta la primera torreta, deixen l'inhibidor obert i no intentaran de tombar aquest inhibidor, perquè sabem que nosaltres tutorem com algo super worth, però saben ells perfectament que això significa més i més farmeo, més i més farmeo pels seus jugadors. S'ha hagut de tirar el teleport perquè sabia que venien. I el tio no ha vist... Cuidado, eh? O sigui... Bueno, ara ensenyen aquesta repetició, que m'és una miqueta igual, perquè no li trobo la importància. A més que no tenien la jungla guardejada, ¿vale? I Tai sabia que li venien, sí o sí. O sigui, sabia que anaven a per ell i el tio s'ha tirat el teleport perquè si no li donava temps i efectivament ha arribat Twisted Fate i li hagués tallat el back. O sigui, increïble. Em sembla algo brutal.
Sí, ja estem clarament, es veu molt la diferència entre jugadors com som nosaltres i jugadors aquests que són competitius, que per algú estan a equips, no, que veuen aquestes jugades que en altres vegades ens costaria més de veure. I atenció, era que poden aquí intentar de col·lapsar damunt de tàctica de Core GG, aquest Redbird que estic segur jo que si hagués tingut flash hagués tirat sense cap mena de dubte, no estava en rango del combo de l'Alistar, i al final tiren cap enrere i sembla que estaran ja estan pinguejant de començar a fer-se el Baron, es veuen forts com per poder fer una bona teamfight, i de fet no és per menys, al final només han optat per agafar i per netejar aquesta visió, sembla que voldran vaquejar, fa una mica que no vaquegen, voldran pues, canviar aquesta pasta que tenen per una mica més d'objectes. Veiem aquí com tot el seu equip acaben de comprar, no acaben de ser compres molt substancials a la fi de comptes, veiem també com Invia té des de fa una estona aquest, com es deia ara l'item aquest aquí que et dona més dany del burst, que no em surt el nom ara Cisco, el que porta l'Oriana, el... Hòstia, jo tampoc me'n recordo com se diu. Spellbinder, que et dona aquest burstac o d'AP quan se't cargue, que ara no em sortia el nom, sí. Disculpeu, i ojo, una bona ulti de l'Oriana amb l'ítem activat. Pot passar-te, pot esmorfejar-se la teamfight bastant fàcilment, aquí com estan anant superràpid amunt d'impact, està combo al final, si l'Alistar, tàctica, el que es fiquen problemes, s'emporten a l'ADC, això ja sembla que significa que Rand derrota molt ràpidament cap a la part del Baron, sembla que abans voldran el col·lapsar amunt d'impact, Tai que té una molt bona ultimate, difícilment es pugui escapar, la ultimate molt bona per part d'Envy, se l'emporten a impact, la cadena li apara l'equip de Team Liquid i ràpidament que rotaran cap al Baron, a no ser que vulguin trolear fent alguna cosa aquí a la part de mid, directament veient com estan anant tot l'equip, difícilment ho puguin contestar, Jensen, Broxa i Core GG, mira que com Jensen està intentant d'agafar i de pujar una mica de win, ja que s'emportaran aquest Baron segur, intento almenys d'aconseguir alguna cosa, es vaquejarà potser per si a cas, sembla que no, es tira el TP a la mid lane, intentaran de contrastar-ho amb la torre de mid, Cisco. Sí, sí, bueno, l'altre estaríem intentant cancel·lar aquest Nashor i ells aprofiten i fan el màxim de push possible perquè, com podem veure, ells tenen la prioritat de mid perquè no havien tirat ni aquesta primera torre, ara han perdut una altra torre, o sigui que jo crec que estaran disposats a perdre fins i tot la primera torre de mid i faran una mica de push a bot per haver intentat tirar aquest individu que està allà obert. Doncs sí, bueno, parlant d'altres del que s'han fet, jo si fos Broxa ja estaria flashat i mort a dintre del Nashor, quan li quedaven encara potser 6 cas de vida, perquè som així de cracs natres, intentant de robar-los, intentant d'anar a l'èpica, aquí veiem com es flashet, ai, perquè tenia a sobre l'ultimate de l'Oriana, la bola de l'Oriana i li fot l'ultimate, molt bona impact. Renekton amb molt dany aquesta part de la partida, però que no aguanta tant encara, i aquí ara sí que sí, amb el Nashor començaran a hostigar les línies, 2 minuts que tenen encara de Baron. Veiem a la part de dalt a la dreta que ja té més de 1.000 d'or aconseguit amb aquest Nashor l'equip d'Ins, 1.500 que puja ja, moltíssim el que han aconseguit i se'n va directament a fer-se aquest drac que és el segon que puja per l'equip d'Ins, no volen deixar que s'emporti l'alma l'equip de Team Liquid i directament abans de fer qualsevol cosa d'intentar de pujar una segona torre. Se'n van a fer aquest Baron, i dalt em dili Baron amb aquest drac, a mi em passava el mateix, tot ho dic els noms al revés de Baron i drac, si collons em passa, el brain lag, si és que tinc, a vegades... Sí, no, ets una miqueta fluixet, però jo crec que l'afició ho entendrà, que tots mos equivoquem i... Hòsties, sí. A vegades... Com et deia, com que l'Oriana TTP, doncs estan fent aquest puja a la bola per intentar obrir aquest inhibidor, i mentrestant també han tradejat aquesta torre del principi que l'han venut sense ton ni son. A veure, l'equip d'Ins anant retallant l'avantatge d'or que tenia Team Liquid. Doncs sí, veiem que de moment un dels clars... Mira, veiem que estàvem parlant abans de si es faria o no el cañón de fuego rápido. Doncs ja el té fet. Ja el porta. L'ha fet d'una, eh? Sí, sí, sí. És que no l'ha tingut, no... Se l'ha fet ben ràpid Jensen, que sap que això aquí li dona molta possibilitat i anava a dir, si haguéssim de moment triar algun MVP, jo crec que Redbird podria ser un clar MVP amb aquests engages tan bons que està fent. Correcte. Difícilment pots veure que hi hagi algun suport que li pugui donar l'MVP. Hi ha hagut bastantes partides on jo crec que els suports el tindrien tant, o sigui, vale que no porten les kills, però és que per fet que tu puguis matar a molta gent també té que algú que faci un engage i un bon engage. Veiem que ara Redbird està anant per la part de darrere, sabem que una E-Flash Q pot estonejar directament el 5 de l'equip enemic i com l'Oriana li fiqui la ultimate a sobre pot ser una autèntica locura. Veiem aquí com Core GG Sparke, quasi un Yellowstar, tira l'ultimate, tira l'E del revés i tranquil. Aquí veiem com ara sí que sí, perdem aquí la iniciació, al final no. Fotut un quart de vida en l'aire. Veiem aquí, si ara Redbird estan plantejant-se jo de fer-ho, s'acaba d'activar la glòria justiciera, a veure si al final decidís entrar o no, molt dany damunt de Redbird, que haurà de vigilar,
tirar enrere i ja agafaran i faran els jets quan tiren aquesta torre, no hi ha cap pressa. Al final deixeu tirar enrere, atenció que ara sí que ha tirat l'ultimate la Lilia, a veure si al final li treu una mica de rendiment amb aquest pic que acaba d'agafar a Shinny. Moltíssim danyo, però sabem que amb la W pot parar-se el que vulgui, que si aquest campió també està més roto. Home, l'han baixat força. Sí, no està tan roto, el que passa. Bueno, però lo normal és que quan tens un engeix així damunt d'un campió, doncs el puguis matar amb bastanta facilitat, però amb aquesta W, doncs passa el dany una mica pel... Sí, perquè, bueno, i l'Orn no s'hagués mort tampoc, i... ja sabem com estan els tancs al League of Legends, no cal que... No cal que fem més incís, no? No cal que plorem més, vull dir... els senyors de Rito volen que sigui League of Tanks, doncs League of Tanks, sí. I ja està. Si sí, veiem aquella època d'or que hi havia tant Akali com Irelia a la part de la top lane, que es pegueixaven tant de danyo, inclús veiem aquells Lucians, que molava tant, sembla que aquella època dorada de League of Legends que hi havia tant outplay, tanta història, s'ha acabat. Sí, però la Irelia, brutal, però que també te la buildeges off tank. I que una sí, sí, no, i de fet, igualment. League of Tanks. També parlem de League of Tanks i a l'Atoble tenim tant Camille com Renekton, però també si parlem en quant a espectacularitat de campió eren bastant més bèsties aquells, òbviament amb 350 milions de daixos a comparació d'aquestos. Sí. I no sé, jo que també sóc un amant de l'Atoble, que és el que més jugo, doncs també mola moltíssim veure aquestos... aquestos matchups, no? Si no, com és l'altre cop que sóc main tot, però... Atenció, que hem aquí, és Redbert, que fot molt bon combo, per favor, aquest home sí que és l'MVP. A veure si podem col·lapsar amb un de Tactical, atenció a darrere que està arribant el TP per part de Impact, que tal qual entre, s'ha de flashear fora, mare meva, l'aliada, l'equip de Team Liquid que no l'ha ajudat gens. El TP, aquest TP, i flash fora, F que flipes, han de tornar a començar ara mateix la jugada, pillen a Shinny, però què més donarà? League of Tanks, com dius tu, Cisco, i aquí, hostigant la primera torre, pillen altre cop aquí a Impact, sort que ha tingut el segon, daix moltíssim danyo d'aquesta Orianna, Q, W i Ultimate, que deixe plorant tant a Core GG com a Broxa, que, per favor, para ja de morir-te, Broxa, para ja de liar-la, Lilia. El problema és la línia, no el Broxa, pobre. El problema és el que, personatge pues, aquest, jo que si entenc, fan jugar... Però per què li donen tanta... Doncs, quan, no ho sé, a veure, atenció amb aquesta ulti del Twisted Fate per veure on són. I a on se l'ha tirat exactament? On se l'ha tirat? A mi? Al mid lane, per famisa. Pels jajas. Sí, estan trolejant una mica, no? Sí. No sé, també falta 12 segons pel drac, falta encara bastant més rato. Ui, quan li arriben a ficar un parell de pingües allí, no, Broxa, no, Splashe, fora, però això és F, que flipes, no, TW, Core, GG, gratis, per salvar Jensen. Un altre mort que puja al contador de Lilia, que m'ha de veure el KDA general d'aquestes Lilies d'aquests mundials, perquè, mare meva, està sent un autèntic desastre. Per amor de Déu, se'n porten aquí doble inhibidor, si no triple, no poden fer res, no pot fer res tàctica el Jensen ni Core GG per defensar això d'aquí, sinó que encara la poden acabar de liar, ara surt ja Impact de la base, se'n porten el seu inhibidor, i jo crec que haurien d'anar a buscar el tercer, de fet estan començant a anar cap a la part de baix, carta d'hora damunt de Redder, que li ha dit, bueno, pues Ocbro, saps? I ja està. Ara, diuen que... Suposo que ara han de fer el Nasho amb aquest avantatge de... Estan buscant, inclús abans de fer-se el drac, saben que aquesta alma els hi pot beneficiar un montón, perquè tu imagina't que entre Shinny, amb sort en el dany d'AOE que pot donar aquesta alma, l'ulti d'Invi, vull dir, pot ser una autèntica locura, serà molt bé el tercer drac. El que està donant això ara mateix i l'altre, el que és Team Liquid, no té un tank definit com a tal. Van amb el Renekton, que és off tank, i el Thresh, que, bueno, sí, és un Thresh que porta la gàrgola, però... Cert. Uau. Que sembla que... Sí, sembla que podria fer molta cosa, Impact, amb un Renekton, però és que igualment tampoc no és tanta la defensa que et dona tant les botes com l'ítem que porta de curació, que... El baile de la muerte. El baile de la muerte, que tampoc no és que doni tantíssimes defenses, sí que te'n dona, però falla aquí una mica en quant a vida... Sí. Així que veurem com té, mira, dos cas i escaig de vida, dos cas 500, més o menys 600 deu tindre, no té molt més. I aquí a veure si estan desitjant, a veure si fa algun face check algú, el face check si ha de fer algú serà Shiny, que com vegem amb aquesta Q té molta resta de moviment, a sobre amb la coraza del muerto, i que vigilin amb el engage de Redbert, que amb aquesta glòria justiciera pot donar moltíssims problemes, ara sí que si agafen i comencen el Baron, saben que molt difícilment pugui contestar l'equip de Team Liquid i si contesta poden pillar del pulpo. Veiem aquí com
Redbird es tanquejada, todo el daño que faggy falta, se active la ultimate. Ya pasen hasta de pegarlo, porque ¿pa' qué? Y Brox se que no intentará hacer la épica. Aquí Cory sí que tiene el gancho, en plan solo Cuba si puede comportarse mal, pero compañ. Tens a un tío que es nivel 16 y el smite. Ya, si no recuerdo mal, me ha dado unos 800 más o menos de smite, un montón de daño. Que muy difícilmente le pude robar. Y aquí vemos gente amb els seus problemes per poder-se... per poder ni que sí fer el wave clear. I això, que hi ha una cosa que tenen que fer amb aquest Nashor, és anar a la part de la bot lane, full sage, i dubto molt que puguem arribar ni que sigui al minut 37-38, jo dubto molt, crec que en dos minuts s'acabarà de decidir tot plegat. S'han de juntar i fer la pelotilla a l'equip d'Insta, la bot lane Cisco, i anar a acabar, no? No sé, que hem perdut aquí ara Cisco un moment. Doncs això que estàvem comentant, crec que el que haurien de fer és agafar directament a la part de la botlane, ficar-se aquí i intentar tirar aquest inhibidor. I un cop tinguin els tres inhibidors ja no els farà falta fer gran cosa més, simplement agafar i esperar que per la pressió natural de les línies acabin d'arribar aquests super minions, que un cop arribat a la base, doncs agafant i els desmuntaran. Veiem com aquí tiren una mica de CC damunt de Shiny, però que tampoc no és res de l'altre món. Veiem com està intentant de poder aquí Broxa amb les S de la Lilia, a veure si pot tirar alguna ulti bona, però difícilment ho puguin fer. Veiem aquí com agafa i cau com si fos de mantequilla aquest inhibidor, ara esperen simplement que agafin i que arribin els super minions. Molt bona ultimate amunt de Tactical, boníssim aquí la ultimate d'Invi, moltíssim dany, veiem com està entrant aquí Core GG, que el treu molt ràpidament a fora Shiny amb la ultimate, tot i que déu-n'hi-do el dany que té Impact, està intentant de fer el dany que pugui, però és que Shiny és molt tanque, té aquí a Invi pegant-lo per darrere, tot i que Core GG tira molt bon ganxo, a veure si Impact pot agafar i pot intentar fer alguna cosa, que també salte damunt, agafen i fan l'eix, excepció de Broxa, molt bona iniciació per part d'Ins, però és que igualment amb el Baron i amb tots els minions que tenien aquí a dintre la seva base, difícilment poguessin fer res. Ins que es fique 1-3, que s'haurà de jugar amb Mad Lions, que se'n pot anar eliminat aquesta jornada, Team Liquid que perd contra l'equip brasiler, on podien passar ja tranquil·líssimament primers del seu grup i no tindre que jugar-se-la a fer cap altra cosa. Verem com acaba al final aquesta jornada d'avui. Tornem d'aquí poquet amb el següent partit, partit de desempat. Fins ara, companys! Des de ConoCono presentamos el portátil HP ProBook 450G6. Un potente ordenador con procesador Intel Core i3, i5 o i7, con hasta 32 GB de memoria SDRAM DDR4 y posibilidad de disponer de un almacenamiento mixto que puede llegar hasta 1,5 TB, contando con un disco de 512 GB SSD y otro de 1 TB mecánico. HP 450G6 demuestra un elegante diseño con un chasis ultraligero y una pantalla de 15 pulgadas IPS Full HD que se abre hasta 180 grados. Dispone de numerosos puertos de conexión y una ranura para la entrada de tarjetas SD, SDHC y SDXC. Ofrece una batería de 3 celdas de larga duración y posibilidad de montar una tarjeta gráfica NVIDIA con memoria dedicada. Más información en www.conocono.es.